de tot el que va fer hi ha una cosa que no quadrava. La dada que no concordava és que ell no va buscar la mort. És a dir, que la policia... De fet, hi ha un agent de policia que l'està apuntant amb una pistola mentre arriben altres agents amb cotxes policials fins que finalment el detenen. I aquesta és la dada que no quadra amb un atemptat terrorista jihadista. Per què? Perquè els jihadistes sí busquen la mort, perquè en la seva concepció de vida volen esdevenir màrtirs. I això és exactament el que va fer Younes, el jove de Ripoll que va cometre l'atemptat a la Rambla. Quan es va veure rodejat dels Mossos d'Esquadra, es va balançar cap a ells perquè els Mossos l'abatessin, específicament perquè en la seva ideologia islamista radical es converteix en màrtir. Per tant, sembla, aquesta és la dada que no quadrava, l'única que no quadrava a nit, i fins que no ha hagut més recerca policial, no hem sabut que aquest terrorista individual tuitejava coses al voltant de teories de la conspiració.